Entrevista 4.0. She work it, girl, she work the bowl, she break it down, she take it low, she's fine as hell, she's about to do. Avui al Directe 4.0 parlem amb dues actrius que tenen tanta personalitat que qualsevol presentació quedaria massa discreta. Emma Vilarasau i Míriam Iscle, totes dues actrius ben diferents, però amb una trajectòria igual d'impecable, diversa i premiada. Ara tornen a l'escena barcelonina, com a la Núria i l'Helena, amb l'última obra del director i dramaturg català Pere Riera, Barcelona, que ara torna al Teatre Goya a partir del 17 d'octubre i fins al 30 de novembre. I avui és un plaer, un aplaudiment que siguin aquí. Emma Vilarasau i Míriam Iscle, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvingudes. Ens fa molta il·lusió perquè després de 3 temporades no havíeu visitat encara el Directe 4.0, Sí, senyora. Doncs ja està estrenat. Estrenades esteu. Abans de parlar amb vosaltres, escoltem dues cançons, la primera dedicada a la Míriam Iscle i la segona per la Emma Vilarasau. You know she's waiting. I'm just anticipating. Things that she'll never, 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 never possess. T'agrada aquesta cançó? M'han dit, no, Míriam? M'encanta aquesta cançó. Ah. Passa que jo tinc una altra versió, que és després d'aquesta. Aquesta sí. És a l'inici, però sí, està molt bé. Quin record et porta en especial que has triat, aquesta? Brasil. Mira que no té res a veure, Doncs Brasil. Un viatge de Brasil, un viatge. Això són coses personals. Són coses que no direm aquí. Molt bé. De cara a l'escarxofa. Molt bé. I en el cas de la Emma Vilarasau, una cançó que jo crec que li agrada a molta gent. And now the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Per què Emma Vilarasau, el My Way? Perquè és una cançó que a meu pare li agradava molt el Frank Sinatra i havíem sentit diverses vegades. Jo crec que ell no sabia massa què deia el Frank Sinatra, no? I jo crec que és un gran testament vital, aquesta cançó. És fantàstic, és la meva manera i punta pelota. I assumiré les conseqüències, però a la meva manera. I tant. A la meva manera i a la seva manera, les dues actrius, doncs després parlarem de la seva trajectòria, però ara volem que escolteu aquest muntatge que les ha portat fins al Directe 4.0, l'obra Barcelona, intensa, una obra intensa, com elles l'escoltaran. I he pensat en vosaltres cada dia, em sents cada dia! I ara vull que m'esgarrapis, que m'insultis, que pugis a fer la maleta i que vinguis amb mi, perquè aquí no s'hi pot viure! No hi ha passat mai, mai, bombardejar sobre població civil! Vell per poder ni tan sols imaginar tot el que hi ha de passar. I jo què? Però com ets capaç, nena? Una dona sola pot fer girar el món, microbi. Barcelona, de Pere Riera, l'espectacle que va tancar la temporada passada al Teatre Nacional de Catalunya, amb totes les entrades exaurides, tornarà als escenaris de la mà de Focus, que la reestrena al Teatre Goya Codorniu, com us deia, el 17 d'octubre. Veia que la Emma no us volia escoltar. No t'agrada sentir-te a tu mateixa? Perquè... No, m'agrada gens. No m'agrada gens. Què? Perquè en teatre és una cosa i la veu és una cosa en teatre, perquè la projectes, la tires enfora, totes aquestes coses, i després sentir-la per la ràdio fa com molta angúnia. Al Ramon Madaula molt... també li va passar el mateix, quan molt... va ser aquí, eh? Sí. En el cas teu, sí, Míriam, que no t'importa escoltar-te. Ai, nois, ja està. Ja està fet, no? Ja està fet, això no ho arreglarem. Sí? I ja ens la tirareu igualment la falca, doncs escolta'm, agafem-nos amb alegria. Clar que sí. Us heu de sentir afortunades, de poder tornar, no?, a representar aquesta obra a la capital catalana. Heu dit que aquesta obra és un regal. Va arribar en un bon moment professional la proposta d'aquest regal i treballar juntes per primera vegada, no? Que coincidíeu, Emma? Sí, és un regal que ens ha fet el Pere Riera, que ens coneixia les dues per separat, havia treballat amb les dues, i va dir que ens volia juntar. I a mi quan m'ho va dir li vaig dir jo encantada. I la Míriam va dir jo encantada. I si no, ara no ho negaràs, no ho destiraré. I ens va escriure aquesta obra per nosaltres, d'alguna manera, no? I no és un regal, no és un regalàs. És magnífica l'obra. Ha aconseguit una cosa que jo en teatre he viscut molt poques vegades, per no dir-ne cap. Aquesta catarsi amb el públic, aquesta,
El teatre sempre està dirigit al públic, sempre el fem per la gent i per qüestionar la vida, perquè hi pensem, perquè hi reflexionem, perquè la madurem. Però clar, quan el públic s'hi sent tan identificat i hi ha tants records en comú i hi ha tanta història en comú, és impressionant el que es viu des de dalt, del que respira la platea, saps? És una experiència que no sé si tornarem a viure. No, realment diem, no?, que els aplaudiments moltes vegades nosaltres és com si ens traspassessin, sí, i estiguessin, sí, anant a un altre lloc que nosaltres també creiem, sí, que estan allà, saps? A vegades dèiem, quan la vam estrenar, dèiem, és que quan saludem hauríem de mirar a on, al cel, pels que van morir, en els bombardejos. A terra, pels que van quedar, no sabem. A on mirem, saps? Perquè no, no som ben bé per tu. Expliquem de què va aquesta obra, els oients que encara no l'han anat a veure, sinó han d'anar al Teatre Goya a partir del 17 d'octubre a Barcelona, de Pere Riera. És un homenatge a totes les històries personals que es van perdre sota els bombardejos de l'aviació feixista l'any 1938. La Núria és la Míriam i l'Helena és la Emma. Les nostres convidades són dues dones amb comptes pendents, dues amigues separades per l'amor d'un home i el destí d'una pàtria, dues dones que viuran la seva última batalla en una Barcelona que respira, malgrat tot, les cendres d'una època daurada. Totes dues hauran de posar sobre la taula tot allò que les apropa i allò que les separa amb el ressò d'una guerra estúpida, com totes, i sagnant com a taló de fons. 3 hores de funció i molta estona ballant el tango, oi que sí? Quina diríeu abans que és la grandesa? Ara ja només el ballem una estoneta. D'aquesta obra. Quina és la grandesa d'aquesta obra? Això que dèieu, també. Aquest fet que molta gent li porti records, no? Que emocione, no? Que sí, jo penso que totes les històries parlen de les emocions que tothom reconeix, no? Però en aquest cas som nosaltres, no? És la nostra història i penso que hi ha això que deia l'Emma, hi ha una identificació molt gran. I, a més, s'hi suma que per la situació actual hi ha un ressò també de coses que semblen que s'hagin de tornar a repetir, que no cal, però sí que jo penso que la gent se sent remoguda per moltes coses diferents, no? Uh-huh. Per les coses explicades, algú per les viscudes i moltíssima gent pensant que no s'han de repetir, no? Clar. Perquè passa que, perdona, també té una cosa que traspassa fronteres, o sigui, pot ser aquí, pot ser a Londres, en els bombardejos, pot ser a qualsevol ciutat bombardejada, inclús les d'avui en dia, no? Mm-hmm. I és la història de la supervivència damunt d'això. És a dir, fa riure l'obra, no és un dramón. Mm-hmm. És la història de dues dones arrossegant la família darrere que volen mantenir la dignitat en aquesta bogeria enmig d'aquest caos, i una de les maneres de mantenir-se dignes és no perdre el riure, que no et treguin el riure, que no et treguin el sentit de l'humor, que siguis capaç de ballar, que siguis capaç de cantar, saps? Que no et limitin a una persona que únicament se'n va al refugi i torna del refugi, se'n va al refugi i torna del refugi, saps? Sinó que continuïs sent una persona, malgrat t'estiguin matxacant. No? Uh-huh. Vosaltres no vau viure, per sort, l'aviació feixista, però m'agradaria saber si heu parlat amb algun familiar o gent que us ha explicat quan vau fer aquesta obra, doncs, com es va viure el bombardeig, i m'han dit que espectadors us han vingut a veure i us han explicat algunes històries de primera mà que m'agradaria que avui ens diguéssiu. No? Espectadors? N'hem no sé vist si vosaltres moltes gravades, sí, amb, sí, molts documentals que hem vist del Memorial Democràtic, sí, però així, ara a mi m'ha vingut aquella dona que estava al Nacional i que deia que no havia pogut sentir mai més ni tirar petards. Ni focs Sant artificials, Joan, no? Els hi tenia pànic. Que els hi tenia pànic i que havia fet com una mena d'exorcisme, no?, veient aquesta funció, i que n'estava tan i tan agraïda, tot i que el Pere ens va dir que l'havia vist i que s'havia passat la funció amb les mans tapant-se les orelles. Era una dona gran, vull dir... Clar, perquè a l'obra, evidentment, sonen les bombes, i aquesta dona deia, des de llavors que jo tenia 5 anyets, mai més he pogut sentir ni un petard, perquè el record que em ve... Però d'anècdotes... I gent que diu que per fi es parlava d'això, no? Sí. Que havia estat tant temps sense parlar-se. Sí, perquè, clar, el fort dels bombardejos aquests de Barcelona i de tantes altres coses de la Guerra Civil va ser el silenci que va venir després, no? Que crec que no hi ha res pitjor per una gent que ha patit una guerra, no? Que aquesta se silenciï, i sobretot pels supervivents, però
no només el govern ho silencia. Jo tinc el meu sogre, no, el pare del Jordi, que és de Mataró, i allà també van caure bastantes bombes, i a Granollers en van caure moltes. I és un home que deia, jo no vull parlar d'això. I deies... I molta gent... T'ho deia a tu mateix, eh? Sí, sí. No, que no volia parlar amb tu. No, en volem parlar d'això, saps? I durant molts anys hi ha gent que no n'ha volgut parlar. Hi havia com un pacte de... Bueno, perquè jo penso que moltes famílies van estar també separades també... dintre de la mateixa família, hi havia moltes opcions o molts punts de vista, sí. I jo penso que llavors això era com remoure aquelles coses amb les que es barreja la família, l'ideologia, la política, la supervivència, per què uns i per què no els altres, no? I això suposo que ha fet que es fes un pacte de silenci, no només amb el govern, sinó també a nivell ciutadà, que en el moment en què s'ha pogut parlar i que les coses comencen a tenir com, entre cometes, certa justícia, no? Que es puguin doncs, fer els judicis dels italians i que es reconegui que això va ser un camp de proves per la Segona Guerra Mundial d'una manera òbvia i encarnissada i en contra de la població, doncs jo penso que aquí s'ha aixecat una mica una olla, una tapa d'una olla d'emocions i de parers, no? Però també... Digues, Emma. No, que m'encanta que parlis i que no m'expliquis. Sí, estem xerraire. No, també hi ha una cosa... perquè penso en tot el que ens diuen en els col·loquis els oients, no? I a vegades hi ha una pregunta que normalment li fan al Pere, que li diuen, i per què has situat això en una família benestant i no en les de Poblenou i la Barceloneta, que eren les famílies humils i les que van patir més, no? Que el Pere sempre diu, també n'hi havia, primera per sortir del tòpic, i després perquè n'hi havia empresaris a Barcelona que eren d'esquerres, que no eren empresaris de dretes, i que van patir igual que la resta, saps? No, ho dic perquè a vegades la gent sí que... La gent no es molesta, però sí pensen, home, i per què aquesta casa... No, per exemple, en el memorial, en els vídeos que vam veure del memorial, hi havia la filla del Tolrà, el músic, que deia, nosaltres durant els bombardejos a casa es tocava el piano perquè... perquè ja arriba... I després una altra senyora que deia... Va arribar un moment que el meu pare va dir prou, no baixem més als refugis, perquè és que eren cada mitja hora o cada hora. I era, baixaves i pujaves, I deia, dinem, sopem i mira tu. Si ens enganxi, que ens enganxi, perquè ja era... Clar, eren uns bombardejos per minar la moral de la gent. I per, bueno, vam veure un... És que, clar, a partir d'aquí ens vam documentar molt i vam veure una entrevista que es va fer a dos aviadors italians que havien bombardejat Barcelona, que ara tenien 80 anys, i un d'ells deia la consigna era acabar amb la població civil, que és molt heavy. I a sobre aquest home deia... Bé, després se'ns han dit moltes coses, però gràcies a això el comunisme no es va infiltrar a Europa. I dius... Déu-n'hi-do. No m'ho puc creure que encara pensin això, no? Però sí. Per ser l'obra, recordar que heu estat per Vic a Viladecans i aquesta setmana vinent a Manacor, el 12 i el 13 d'octubre, com us deia, el 17 d'octubre a Barcelona. I sou vosaltres, però també hi ha 8 personatges interpretats per l'Anna Moliner, Jordi Banacolotxa, Pep Planas, Pepa López, Carlos Cuevas i Joan Carreras. Repetiu tots els actors o no? Ja en canvis. Joan Carreras no. No hi és. I el Joan Negrie. Ah, i l'hem canviat, diguéssim. L'hem canviat per un altre Joan. Molt bé. Per cert, aquesta obra que passa durant un dia en què Barcelona està bombardejada, els personatges volen seguir endavant, com ens explicaven l'Emma i la Míriam, i deia el director que hi ha paral·lelismes amb l'actualitat. El director ha dit, Riera, que moltes de les frases que ha escrit per aquesta obra ressonen els dies actuals. És un moment també de catarsi el que vivim, estaríeu d'acord com es viu l'obra? Evidentment, no comparant algunes coses amb l'actualitat, però sí en una època de catarsi. Bueno, és això que et comentàvem abans, no? Que hi ha ressons d'avui, no? Clar. Per exemple, a la funció, doncs, el personatge de l'Emma decideix marxar. O sigui, la funció és el dia que ella torna, però ella és una de les persones que va decidir marxar. I la Núria és una de les que es va decidir quedar. Evidentment, marxar i quedar-se avui està a l'ordre del dia per poder sobreviure, no? I això és una de les coses que té un ressò. I després... en aquell moment es minava l'esperança de la població amb bombes i ara es fa retallant moltíssims drets vitals i civils i sanitaris i educacionals i culturals i bueno, retallant-nos fins a les celles, no? Llavors em sembla que evidentment la gent se sent identificada amb una actualitat molt bèstia.
Clar, també hi ha una frase que diu en Bana Colotxa, que és com l'avi, i diu, mai hagués pensat que els meus nets viurien pitjor que el que jo he viscut. Clar. Aquesta frase avui en dia la gent la diu. I tant. Els avis la diuen, clar. Hi ha molta gent que m'ha dit que fins i tot plora veient-la. No sé si vosaltres des de l'escenari ho veieu. Sí. Veieu com estan plorant, molta gent. Sí. I abans comentàvem que a l'obra hi apareix un tango. Anem a escoltar aquest tango. Sí, som-hi. Ja en sabíeu de ballar tango o en vau aprendre per la cim? Vau aprendre per la funció, sí? Vam aprendre moltes hores ballant, la Míriam i jo. Per això ens estimem tant. Ho tenim ja tot tancat. Ens hem vist en els pitjors moments, també. Sí, però va ser fàcil? Sí o no? No. Va ser... És complicat, sí? Home, jo penso... Que... Mira, tenim la sort, jo penso, que aquest tango és bé, neix d'una escena verbal i que simbolitza alguna cosa més que un tango, no? Tot i ser tango, eh? Però vull dir que no és que el ballem molt bé o el ballem molt malament. No rau aquí la importància d'aquesta escena, aquesta és la nostra sort. Tot i que el ballem bé, tot eh? Tot i que el ballem estupendament bé. Però jo penso que sí, que té aquest valor afegit i que el tango, jo penso que la gent es queda molt emocionada també perquè... Per d'on ve? Sí, perquè neix de quan ja no es pot parlar en paraules i s'ha de... Hi ha un altre llenguatge, que en aquest cas és el tango, no? Molt bé. Recomanem aquesta obra, m'agradaria... És un plaer ballar el tango, eh? I veure aquesta obra. És un plaer. I veure Barcelona, aquesta obra, jo crec que l'hem de recomanar i molt a tots els oients al Teatre Goya. M'agradaria parlar de les vostres trajectòries, que com són tan llargues, dic, se m'acumula el temps parlar de l'obra. De venir un altre dia. Resumeix. No, resumim, eh? Doncs avui ens acompanya la Emma i la Míriam, i evidentment, parlar de la Emma Vilarasau és parlar també d'una de les actrius vives catalanes, deixa-m'ho dir tu, amb majúscules. Sí, sí. Moltes totalment d'acord. Home, i tant. Diuen que és l'actriu que millor plora, això sempre t'ho diu en Emma, de casa nostra, tot i tenir el somriure, un somriure que és veritat, que s'encomana, i una mirada sempre que brilla, i diuen que és tímida, tot i haver interpretat personatges malvats, déspotes i a la vegada entranyables. Recordem que... Ella va néixer a Sant Cugat i va venir a Barcelona per estudiar a l'Institut del Teatre, professió que no has deixat mai, eh? Has pujat a l'escenari per interpretar, ja en tantes, L'Héroe, Terra Baixa, Paraules Encadenades, Qui té por de Virginia Woolf, Tres Germanes, o El Gran Agost, un èxit molt recordat també al Teatre Nacional. Sempre heu de dir imbecilitats com aquestes als homes, com si el passat i el futur no existissin. Va, no convertim això en una discussió de gènere, sisplau. Us ho creieu de debò, que només compta el present? Oh, va, home, no fotem. Això és per no haver de parlar de les coses que us fan por. No m'atrau especialment la idea de dir coses que et puguin fer mal. Com ara quines? Va, sisplau. No, no, digues, com ara quines? Has de saber que res del que tu em diguis em pot fer sentir més malament del que ja em sento. El mal ja està fet. Jo diria que t'equivoques. Em sembla que el teu estat d'ànim actual és tan masoquista que en realitat el que desitges és que encara et facin més mal i més mal. Com? Dues grans obres de la Emma on ella interpreta. Si haguessis de comparar Emma Vilarasau, el teu paper a Gos i el teu paper a Barcelona, jo crec que són dues obres d'èxit i de bona crítica de públic. Què destacaries, tant de Gos com de Barcelona? Saps què passa? Cada agost em ve l'Anna. Clar, analitzaran. És Anna. Uh-huh. Anna, l'última cosa que vaig fer amb ella, i és Anna. Era omnipresent. I del paper que feia, no sé, no me'n recordo jo. És ella, era l'estona que estàvem abans del camerino. Clar, jo he quedat molt marcada per ella. Uh-huh. I amb aquesta obra no té res a veure amb el paper que faig ara. Uh-huh. No? Allà era una dona de l'edat que jo tinc, divorciada, amb una crisi total de tot, de filla, de marit, de mare. I aquí és una dona que és l'alegria de la huerta i que ve demanant perdó amb el cap cot i, per favor, quiéreme, quiéreme. I perdóname, però amb molt bon humor, saps? Molt bé. I l'Emma també, quan parlem d'ella, de l'Emma, Vilarasau és per la televisió, molta gent encara et recorda per papers que has fet. Algun que ha estat definit, m'ho deien avui també companys de la redacció, se'n recorden molt del teu paper salvatge, rebel i pertorbador. Ja saps de qui et parlo, aquesta dona que ara escolta. Oh, però Eulàlia, no t'has de sentir més culpable que jo.
El Mateu és el responsable de tot. No m'entén, Raimon, no m'entén. Eulàlia, no et posis nerviosa. Té por del que pugui dir a mi mare. No, Raimon. Vull que ho sàpigues. L'Eduard no era fill de l'Àngeles Divina. L'Eduard és fill meu. Eulàlia, calla, sisplau, per l'amor de Déu. Ens feia patir aquesta intensa Eulàlia Montsolís. Aquesta sí que era intensa. Creus que tu encara te la recorden, Emma, o ja no? Sí. Què dius, encara sí? Sí, encara me la recorden, encara me la recorden. I què et diu la gent? Oh, que era fantàstica, que... Bueno, ara molta gent em deia... Jo era molt petita, la veia amb la meva àvia, i penso, mare, de quants anys han passat? Clar, et ve una nena, ara, 25 anys. Jo t'he vist tota la infància, dius... Que velleta que sóc. No, no. Però, no, jo la recordo molt de carinyo, l'Eulàlia. Molt, m'ho vaig passar molt bé fent l'Eulàlia Montsolís. Recordem que escoltàvem ara el teu germà a la sèrie, que era el Jordi Bosch, que és la teva parella a la vida real, i una sèrie on comparties protagonisme també amb el gran Jordi Dauder. Amb el Dauder, sí. Que també, malauradament, doncs, ens va deixar. I, per cert, hi ha un grup de fans al Facebook de la sèrie, m'han dit, un Twitter, @tietaEulàlia. No sé si ho sabies. No. Doncs imagina't, Tieta Eulàlia, hasta la xarxa social de Twitter. Eulàlia forever. No sé, però dic aquesta sèrie perquè quants anys fa, Estem parlant de... No ho sé. No ho sé. I fins i tot està un any en TV22. Sí, sí. I a més, l'Emma també ha estat amb sèries com Secrets de Família, Vent del Pla. Tu que has estat una dona del Teatre Nacional i de teatre, com veus ara el panorama també de televisió de les sèries? Es deixen de fer menys sèries per la crisi. Trobem a faltar aquestes sèries, Emma. Què hem de fer perquè tornin? Què hem de fer? Això dic jo, què hem de fer? Què hem de fer amb tantes retallades? Home, jo crec que s'està perdent una de les estructures que podia ser d'estat, o almenys s'està enfeblint bastant, perquè, clar, com a producció pròpia cada vegada hi ha menys coses. Tant de bo això sigui un moment transitori i després tornin els bons temps, no?, per tothom. I més si hem de ser un estat, no podem tenir uns mitjans de comunicació molt precaris, no? Uh-huh. Però sí que et veurem a la televisió aviat amb una sèrie Desclassificats. Una TV Movie. Una TV Movie. Uh-huh. No tenim data per això encara, No, no sé quan la passaran. Doncs ja ganes, encara però no se sap. Un dia o altre. A vegades passa això, que els actors sí que treballen, però queda la sèrie gravada i encara està en un calaix i el que ha de fer és sortir del calaix i que surti. La Míriam Iscle, la cara de la Míriam resultarà familiar a la majoria dels nostres oients. La vida d'aquesta actriu està lligada al teatre, cofundadora de la companyia Tea Teatre, durant 17 anys. El 2008, després de deixar la companyia, va començar a treballar com a freelance i participant en diferents projectes al Teatre Nacional. I, a més, volíem destacar que has treballat al Teatre Lliure sota les ordres de Lluís Pasqual, has format part de diversos muntatges, com La Ciutat, Celebració, Una Història Catalana, i avui a la televisió també et toca, et volem recordar, si et sembla bé, amb un altre espai, és aquest. Ei! Bon dia i bona hora a tothom! Bueno, ja ha arribat la primavera, la millor època de l'any. Les flors s'obren, els animals procreen... En fi, la vida, que batega. Et trobes bé, Diana? Oh, estupenda! I avui m'he llevat, mira, tota poètica. És que a mi, la primavera, no sé, em senta bé, em posa to, em sento activa, amb ganes de fer coses... També et passa, no?, que et recorden per aquest personatge molt, és a dir, sempre feu moltíssim de teatre, però les coses que marquen és les que es veu a la televisió. Sí, home, és que en una nit de teatre et veu tanta gent com amb 10 anys de teatre. Sí, vull dir, és una passada. I què? Trobes a faltar jo, o no? Jo vaig passar bomba fent la Diana. Trobo que és un personatge tan surrealista, tan vital, estava com una cabra, però era el personatge que més veritats deia en un capítol, no? Te les deia totes seguides, sense cap mena de pudor, no? Uh-huh. I aquest punt naïf, però tan arrelat a la terra, el feia molt especial, no? Uh-huh. L'època de teatre la trobes a faltar? No, home, l'època de teatre està molt ben viscuda. Són 17 anys de la meva vida i quan la vaig acabar era perquè creia que havia de sortir de teatre, clar. Uh-huh. Jo no es veuria a les dues fent una sèrie d'humor, a totes dues, perquè veig aquest bon rotllo, aquesta bona energia que teniu. Hi ha un projecte pensat, conjunt? No, però estem obertes a propostes. Sí, totes, ens les podeu enviar, que estem obertes.
Molt bé. Sí que per això l'olor de colònia, Míriam... De comèdia no en té, eh? De comèdia no en té. El personatge que faig jo, no. Però no. Olor de colònia tornarem a veure. Olor de colònia es fa, sí, el proper dilluns i dimarts, que és una minissèrie de 2 capítols, que es va gravar fa 2 anys també a Berga i que parla de la vida de les colònies des dels anys 30 als 50, no? Part també de la nostra història. No m'agrada gens com la mires. Estàs molt guapa. L'has fotut en un bon merder. A la colònia, la vida era un univers ple de petites històries. No et reconec. Sé perfectament que ets capaç d'estimar. Olor de colònia, a TV3, el 14 i el 15 d'octubre, estrena. Veurem a la Matilda, eh? La Matilda, sí. La Matilda és una dona que vivia a les colònies i que el personatge reflecteix molt bé tota la sèrie, eh? O sigui, tots els personatges de la sèrie... L'altre dia vam fer un passe al Cine Coliseum i realment el que passa és que s'ha aconseguit que tots els personatges estiguem interpretats des d'un mateix to que és molt claustrofòbic i que realment és el que passava a les colònies, no? Que tenien un punt paternalista i alhora eren una mena de presó. Molt bé. Emma Vilarsau i Míriam Iscle no acaben l'entrevista. Veieu que teniu un home aquí davant que no fa més que mirar-vos. Bueno, i escriure. Mirar-nos i escriure, que això fa un patir. Vosaltres, quan fa que no us feu una radiografia ara? Sí, no. Una radiografia, quan fa que no te la fas, Emma? Jo molt. Molt? Això una analítica val, l'analítica val, per exemple, si me la vaig fer el juny. Ah, sí? Doncs ara anem a la nostra radiografia del Ferran. La radiografia amb Ferran Grau. Avui li canviarem el títol i li direm l'analítica. Vinga. Ah? Noms de les pacients, Míriam Iscle i Emma Vilarasau, tan dolces que te les emportaries a casa. Mirades que escruten tots els detalls de la ràdio, 4 ulls que analitzen fins a l'últim racó. Complexió física. Diuen que una és la que millor plora i l'altra ha fet provocar riures i somriures pels descosits. Mira, ara que ho pensem bé, són com el yin i el yang de l'escena catalana, no? És la primera vegada que treballen juntes, però es complementen com el convex i el còncau. Característiques específiques. Ai, nois, ja està fet. Això ja està fet, diu una. Somriu amb complicitat, la segona. El teatre sempre el fem per la gent, assegura la Vilarasau. Els aplaudiments van a un altre lloc, diu l'Iscle. Un lloc de tots, un lloc comú, un lloc que no hem d'oblidar. En el contrast radiològic extret de la zona cranial, diu que amb la seva obra hi ha un comú denominador que traspassa fronteres. És allò de mantenir la dignitat enmig de la bogeria sense que et limitin. Segurament, seguir sent una persona malgrat tot. Passem a les imatges del tòrax, on hi veiem el cor, un cor que reclama trencar el silenci. Un silenci que va arrasar les famílies al llarg de més de mig segle. Ara, per fi, el silenci es comença a trencar. I podem sentir un filet de veu que reclama justícia. La radiografia feta als abdominals indica que tampoc estem tan lluny d'aquell moment. Es continua minant la moral de la població, de la gent. I sí, ens impacta la frase. Mai hauria pensat que els meus nets viurien pitjor que jo, en les paraules d'un avi dels anys 30. Cal pensar-hi. En el contrast de les falanges, s'especifica que no sabria quina de les dues convidar a sopar aquesta nit. O potser sí. A totes dues. Per concloure, direm que són dues dones que es poden resumir com ho feia la veu. Dones a la seva manera. Molt bé, us ha agradat l'analítica? Doncs quedem per sopar? Sí, on anem a sopar? Sortirem cares, que vindrem molt dures. Escolta, doncs ja hi ha cita i tot en aquesta entrevista. Ens ho hem passat molt bé amb la Emma Vilarsau i la Míriam Iscle. Ens preguntaven avui a les xarxes socials si l'escenari, el canviar de Teatre Nacional al Goya, canvia la casa i l'escenari canvia molt o no? No. Es manté el mateix, eh? Es redueix una mica els cantons. Sí. Tanquem una mica el que és la casa, però... Hi ha l'escala, ja tot és igual. Tot igual, eh? Doncs no pateixin els que ens pregunten per les xarxes socials. Ens ho hem passat molt bé, de veritat. Nosaltres també. Doncs jo fem també. Un apartat fix, si voleu. Ah, molt bé, una secció. Exacte. No, jo no tinc massa pressupost, si no, jo us fitxaria. No pateixin, tant en tant venim gratis.
Últimament no cobrem, a molts llocs anem gratis, o sigui, ja no ve d'aquí. No ve d'aquí. Ja, això passa, això passa. Bé, espero que hi hagin temps millor i sobretot per la cultura també, i no deixeu d'anar al teatre als nostres oients. Nosaltres els insistim, després tenim una secció de teatre nosaltres amb l'Enric Cambrai, donem sempre molt suport al teatre des d'aquest programa. Gràcies, Emma, Míriam. Petita pausa i tornem de seguida.